L'Escola d'Adults de Sedaví va acollir la presentació del programa Voluntariat pel Valencià, una iniciativa que compta amb la col·laboració de l'Escola Valenciana i que permet l'aprenentatge del valencià a través de parelles lingüístiques formades per voluntaris i aprenents que practiquen l'ús de l'idioma al llarg de 10 setmanes. Vicent Moreno, membre del UAIX, ha posat en valor la tasca de l'Escola Valenciana amb més de 35 anys de trajectòria i que, amb la seva aportació, s'aconsegueix que la llengua valenciana estiga més present. Moreno ha detallat quins són els objectius de l'Escola Valenciana amb el voluntariat. Hi ha una frase molt important de Manuel Sánchez Guarner que diu que una llengua no se perd perquè no augmenta el nombre de parlants, sinó perquè els que la parlen la deixen de parlar. I ahí estem. Els que la parlem volem que la gent també, convidar-los a això. L'Escola Valenciana té aquest objectiu. Dins de l'Escola Valenciana tenim molts programes, un d'ells és el Voluntariat per Valencià, que és el que avui presentem a Sedaví. Bé, el presentem i el voluntariat està des del 2005 en marxa. Des del 2005 duguem. Per tant, té una trajectòria ja molt llarga i tenim moltíssimes persones que han après a tindre fluïdesa en valencià, perquè el que necessitem és que la gent l'utilitzi. I actualment n'hi ha una estadística important, que sabeu que el nivell de valencià d'aprenentatge està molt alt. Sí que saben valencià, han anat a l'escola i han fet cursets i se treuen el títol, però no l'utilitzen. El que volem, no l'utilitzen perquè la gent necessita tindre una seguretat i això és el que nosaltres intentem transmetre en el voluntariat. Carmina Pallà, treballadora d'Escola Valenciana, ha informat que el voluntariat s'intenta apropar a totes les poblacions de la comarca amb la col·laboració dels ajuntaments. A més, s'ha posat en valor la tasca de les escoles d'adults. El voluntariat intentem fer-lo en tots els pobles de la comarca i és una manera de que la gent que necessita tindre fluïdesa en la parla la tinga, ja que per mig dels ajuntaments fem este programa del voluntariat, on una persona que sap parlar en valencià ensenya a una altra que li falta o soltura o que no sap parlar-lo i li ensenya. Així només ensenyem que a parlar, escriure-lo no, escriure-lo ja el deprenen en l'escola d'adults. Una peça molt important per a nosaltres són les escoles d'adults, perquè així tenim a la gent que ve a aprendre el valencià escrit, nosaltres es donem la possibilitat de la parla també. Una ferramenta més, la del voluntariat, per tal d'aprendre la llengua valenciana, on més de 25 parelles treballen conjuntament a Sedaví per apropar la llengua amb cursos gratuïts per a totes dues parts.